diumenge 5 de gener de 2014 estem en el dia màgic del coll, així en la cabalgada, i estem en Pedro per a que es conti un poc com estan ajudant els patges a organitzar pues, uns dels actes pues, més importants i més màgics de... Jo penso que és l'acte més preciós que hi ha el dia d'avui, perquè és el dia màgic de que ve la cabalgada al coll i els xiquets no, ni ara veurà qui no dormirà ni haurà dormit a nit, només esperant este moment, i nosaltres estem així com tots els anys ajudant els patges, i ara després ells en vindré reixos a repartir tot perquè ningú xiquet es quede sense regal, ja està. Sabeu que esteu jugant en la il·lusió dels més menuts, no? Sí, es aplega a tots i que tinguin molta il·lusió, i això és el que no n'hi ha que perdre, la il·lusió. Supone que tot això, pues, ja veiem tots els regals que han portat així els Reis Mags, això té que tindre una faena i una coordinació molt, molt complicada, no? Sí, així n'hi ha una gent que verdaderament no són professionals, però es pot dir que són, no? Que ajuden a tope, i és perfecte, fins a la fecha d'avui han aplegat tots els regals han aplegat, sempre, i per tant, si n'hi ha persones que són voluntaris que venen així, i s'ho passen bé, si n'hi ha persones que es veiem el dia de 8 d'un any en un any, és una cita que no fa falta quidrar a ningú, això està obert a tot el poble del coll. I durant la cabalgada pues, esteu ahí també, no? Un poc ajudant als patges i orientant-los, perquè venen d'Orient i a vegades pues, no sabran molt bé per on tirar, no? Durant la cabalgada n'hi ha, com t'ha dit, 4 o 5 que estan ajudant els patges, perquè els patges venen, agarren el paquet, lligen el nom i van corrents a dolor a l'escala de cada bú del seu paquet. Entonces sí que n'hi ha algú que es diu, mira, això és el xe carrer, i van, perquè no es perguen, i així n'apleguen. I així com ho organitzeu una miqueta, per carrers, per zones, per barris? Sí, això està organitzat per carrers, i després així els patges van directes, cada un sap el seu carrer, ja està, i tot apleguen. Pues esperem que quedi tot bé i que siga pues, una festa i que aquest dia màgic i que els xiquets pues, puguen... Aquesta il·lusió que tenen els més menuts que es apleguen, els regals, tot perfecte. Es aplega perfecte, segur, que estiguen tranquils, que aplega a tots. Segur, segur. Eh? I que tinguin més cert que reixos no falten a la cita.